Hola, em dic Marta Palacín i coordino l'assignatura d'Ètica, Valors i Gènere, que la impartim entre diferents professores i l'hem dividit en dues parts. En la primera part, a partir de les sufragistes i fins als nostres dies, fem servir la veu i els conceptes de diferents autores, com aquestes que he escrit aquí i bastantes altres, no? Alain de Bou, Simone de Beauvoir, Maria Zambrano, Hannah Arendt, Françoise Collet, Roser Braidotti, per exemple, per tenir eines amb les quals denunciar violències i poder posar nom a tot de fenòmens que ens interessen per després, en una segona part, que ja és de història de la filosofia, poder revisar la nostra tradició, tenint especialment en compte les veus d'autores com, posem per cas, Safo, Aspàsia, Hipàrquia, Hipàtia en l'antiguitat, Margarida Porete en el temps medieval, Christine de Pizan ja en el Renaixement i tantes altres, que ens permetin revisar aquest temps ja viscut a partir dels debats ètics que han tingut lloc i incloent aquestes veus femenines i la capacitat crítica sobre els debats que hem rebut, però ens toca revisar.